Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant compta aquesta temporada amb dues noves oficines de turisme. Una de les instal·lacions al port esportiu de l'Hospitalet i l'altra a la carretera C44 al seu pas per Vandellòs. Aquestes se sumen a l'oficina central, situada al costat de la Casa de la Vila de l'Hospitalet. Per atendre millor els nostres visitants, a totes les oficines oferim un ampli horari de servei i oferim tot tipus de visites per la nostra zona, també per la regió, tot tipus d'activitats. I aquesta informació també es complementa amb la informació que oferim a la nostra pàgina web i al Facebook de Turisme. Amb aquestes noves instal·lacions, l'Ajuntament del municipi pretén millorar l'atenció als visitants. L'alcalde Alfons Garcia i la regidora de Turisme Lídia López han visitat aquest dimarts les noves instal·lacions, tant a l'Hospitalet com a Vandellòs. La informació que podem trobar aquí a Vandellòs potser és més específica d'interior, de muntanya, de totes les rutes i excursions que es poden fer per aquí, per les muntanyes de Vandellòs. A més també de l'oferta de platja, és una mica complementari. I l'oficina del port, més que res, té el que té l'oficina central, més les activitats que es poden fer d'oci, perquè també hi ha molta gent que pregunta per oci, restauració. Des de l'oficina de Vandellòs també s'encarreguen de realitzar les visites al centre d'interpretació de l'oli. A aquestes oficines s'afegirà la que albergarà aviat l'edifici de Cal Forn de l'Hospitalet. A hores d'ara s'estan acabant de realitzar les tasques de rehabilitació i museïtzació de l'antic forn de pa ubicat al nucli antic del poble, que acollirà el centre principal de recepció de visitants.